El pa és l'element més carregat de valor simbòlic de l'obra de Salvador Dalí. En la seva etapa surrealista, adopta sovint un significat fàl·lic, però té, sobretot, una intenció transgressora. El meu pa era un pa ferotgement antihumanitari. Era el pa de la venjança del luxe imaginatiu contra l'utilitarisme del racional món pràctic. En l'etapa clàssica, reflecteix la seva obsessió per la forma. Durant 6 mesos, el meu objectiu ha estat recuperar la tècnica perduda dels clàssics. És el quadre més rigorós des del punt de vista de la preparació geomètrica. I en l'etapa de misticisme nuclear adopta un valor clarament eucarístic. Pintaré al centre de la Madonna de port lligat, a l'obertura que l'infant té al pit, una panera amb un pa blanc, que vull que sigui el seu nucli vital i místic.